Vila Rosario va ser construïda per encàrrec del metge Vicente Pérez Gomis en 1902, veí d'Alacant, que va agrupar 3 parcel·les. Va desviar antigues sendes i va conduir les aigües per a regar els jardins des del Tossal de l'Àguila. Disposava d'un dret d'aigua de la Font del Cavaller d'un dia i mig de rec cada 8. Els antics propietaris dels terrenys eren Francisca Calabuig Antolí i el rector José Rivera Sanz. Perquè l'Ajuntament de Banyeres autoritzara el desviament de camins a l'octubre de 1902, el doctor Pérez va cedir al municipi 234 metres quadrats de terreny al costat de la Font del Cavaller perquè es fera un passeig. Vicente Pérez va aconseguir obtenir l'aigua necessària per a la futura Vila Rosario gràcies a un acord amb Maria de les Virtudes Castelló Gómez, propietària del Tossal de l'Àguila. A l'agost de 1902, l'arquitecte Timoteo Briet va mesurar l'aforament de la font, un cabal de 76,9 centilitres per segon. El dret d'aigües permetria la formació del paisatge nou, amb un jardí romàntic i hortes entorn de l'edifici. L'absència en els fons documentals de llicències municipals d'obres històriques no permet conèixer el projecte de Vila Rosario ni qui en va ser l'autor. Amb tot, una sèrie d'indicis apunten el fet que va ser l'arquitecte Timoteo Briet Montagut. L'arquitecte Briet va dirigir diverses obres d'entitat a Banyeres de Mariola al segle XX. Destaca l'ermita del Sant Crist, el Molí Sol i la fàbrica de l'estació com els seus projectes més coneguts, amb diferents trets estilístics que es repeteixen en els diversos projectes de Banyeres de Mariola. Alguns elements característics són l'ús de volades sobre els caps de les bigues de fusta d'extrem molt durat de les cobertes, un potent sòcol de maçoneria de pedra calcària, rematat amb rajola massissa a soga, l'ús de cadenes de maçoneria als edificis i la disposició d'òculs circulars als frontons de les façanes. S'aprecien 2 recursos formals més que són propis de l'obra de Timoteo Briet, com la fusió d'obertures en un únic marc i l'ús d'un mateix motiu ornamental en positiu i en negatiu sobre la façana dels edificis. Timoteo Briet naix el 13 de març de 1859 a Cocentaina. L'any 1876 acaba els estudis a l'Escola Industrial Elemental d'Alcoi. De 1882 a 1883 fa estudis a l'Escola Oficial de Belles Arts de Barcelona. L'any 1890 obté el títol d'arquitecte per l'Escola d'Arquitectura de Barcelona. El 1902 és nomenat arquitecte municipal d'Alcoi per concurs i executa nombrosos projectes per la comarca, especialment als molins paperers de Banyeres de Mariola. Mor el 30 de gener de 1925 a Alcoi.
L'any 1902, el metge d'Alacant Vicente Pérez Gomis va comprar els terrenys i va encarregar l'edifici de Vila-rosario com a casa de segona residència per a la seva família. L'Ajuntament de Banyeres de Mariola va confiscar Vila-rosario als propietaris durant la Guerra Civil Espanyola i va rebatejar el lloc com a parc comunal. El govern de la Segona República va organitzar l'acolliment dels xiquets i xiquetes que van ser evacuats dels fronts de guerra a llocs més segurs de la rereguarda. Els nouvinguts provenien principalment de Madrid, que era la zona que més temps va romandre assetjada pel bàndol colpista. L'Ajuntament Republicà de Banyeres de Mariola es va oferir a condicionar les finques de Garín, Vila Interlaken i Vila-rosario perquè pogueren albergar-se menors a través de colònies escolars. Acabada la Guerra Civil, la propietat va tornar a mans de la família de Vicente Pérez Gomis. L'any 1952, el destacat fabricant paperer Gregori Molina Rivera va comprar la finca de Vila-rosario als hereus del metge Vicente Pérez. Tot i que les seues fàbriques estaven ubicades a Xàtiva, va adquirir aquesta casa a Banyeres de Mariola com a segona residència pels seus reconeguts vincles amb el poble. L'any 1987, l'Ajuntament de Banyeres de Mariola va comprar la finca de Vila-rosario als hereus de Gregori Molina Rivera i va obrir al públic els jardins com a nou parc municipal. Des de 1992 fins a 1994, l'Ajuntament va utilitzar l'edifici com a escoleta infantil municipal. El Museu Molí Paperer, n'era la primera denominació, va ser inaugurat el dia 25 de març de 1997 en un primer emplaçament a la torre medieval de la Font Bona. Després del condicionament de la casa de Vila-rosario, es van inaugurar aquestes dependències actuals com a seu del museu el 21 de maig de 1999. L'any 2000 va passar a ser oficialment museu reconegut de la Generalitat Valenciana.